esperant la resposta del govern municipal davant les nostres legítimes demandes. En primer lloc, la paralització immediata de l'entrada de l'empresa privada Iniciatives i Programes al Casal de Joves de Gràcia. I en segon, l'obertura d'un procés real de negociació i participació entre totes les parts implicades que condueixi a una gestió de l'equipament per part del Jovent de Gràcia. La nostra arribada a la plaça va tenir lloc a les 7 de la tarda i va venir acompanyada de l'entrega de 2.900 signatures de ciutadans, ciutadanes i entitats gracienques donant el seu suport a una gestió del Casal de Joves de Gràcia per part de les entitats juvenils del barri. Un pas més en la nostra lluita per un casal de joves del barri autogestionat, un pas que segueix la nostra línia d'actuacions que fa més de 3 anys que duem a terme. La resposta del districte de Gràcia va ser continuar donant l'esquena a les demandes i necessitats reals del jovent de la vila, aquest cop emparant-se en l'ordenança municipal del civisme, ordenança que, entre altres coses, prohibeix jugar a pilota a l'espai públic o practicar-hi la cultura popular. Així doncs, a la 1 de la matinada es van presentar a la plaça les forces de l'ordre, les mateixes que ara mateix tenim aquí darrere, exigint-nos el desmantellament immediat del campament. La nostra decisió va ser procedir a desmuntar les tendes i desar tot el material perquè no li passés res. Mentrestant, la pressió policial creixia, amb l'argument d'haver de netejar la plaça. El desenllaç, tots i totes ja el coneixem. Una actuació policial desmesurada, acció pacífica contra desallotjament, volats contra porres. Les imatges parlen per si soles. Arribats a aquest punt, la plataforma d'entitats juvenils de Gràcia volem fer saber al districte que estem més convençuts i convençudes que mai en continuar reivindicant el que considerem que hauria de ser nostre, un casal de joves, dels joves i per als joves. Així doncs, tenim més força i empenta que mai i continuarem treballant per allò que creiem que és just. Per aquesta raó, la plataforma d'entitats juvenils de Gràcia ha decidit continuar amb la programació festiva i reivindicativa que hi havia prevista a la plaça per aquests dies. Convidem a tot el veïnat a participar de les activitats que teníem programades i que seguirem duent a terme durant els dies de l'acampada. Per un casal de joves, dels joves i pels joves. Visca el jovent organitzat!